Ja ha arribat el dia. Menys d'una setmana pel gran combat. Després molts mesos de preparació, 4 atletes, un campió. El gran campionat ja és aquí. La Dresden Boxing Arena torna a obrir les seves portes. Quin escàndol, quina bogeria! Colles, recordeu, ens veiem el 16 de maig. Vingueu preparades.